crisi agrària-ecològica. Carla, de 27 anys, afectat per la crisi, es va convertir en wòfer en veure-se obligat a sortir de casa seva. Ara fa feina una possessió entre indiciner, a canvi de menjar i de gener. I Carla es passa les seves hores cuidant el bestí, l'or i les gallines dels amos de la possessió anomenada a poc per 20 hectàrees. Aquest jove dedica la major part del dia a construir la seva futura casa, un títol. Vaig venir aquí perquè m'agrada fer una tonelada, i res, vaig decidir fer això perquè avui en dia construir una casa, com una caravana que deixa m'aixecar, i vaig dir, bueno, pues, no, doncs, puc treure d'això, m'ho faig una millor construcció, que m'he parat, trec un material de vora de nostra, i tiro endavant. El tipi està construït principalment de 18 troncs de pins, canyes de bambú i fang. La mescla està composta de terra, palla, ametlles i aigua. I la palla el que fa és fa com una espècie de mallazo, i tu quan t'agafes la pasta, no lo, és com aquell que diu, no la pots desferrar. És a dir, se fa una espècie de megamento que quan la ferres pues, queda ferrat a la canya, a l'estructura. Les botelles de vidre reciclat fan la funció de finestres. En total, en Carles no ha invertit més de 150 euros a la vivenda. La idea ve un poc de tot puesto. La idea ve s'adobe, ve universal, i el que és el típic me va córrer de Noruega, perquè vaig estar un poblat de per allà dalt i tenien les vivendes aquestes, eren típics, en terra damunt, i vaig mirar per internet també com podia fer aquí a Mallorca perquè m'ho aguantés més i tal. I entre un poc els índios americanos, els índios noruegos i un poc els índios mallorquines, va sortir això. Per acabar la construcció, li falta cobrir-la de mescla. Cal col·locar les darreres finestres i, finalment, pintar-la. A l'interior col·locarà un llit, una butaca i una petita cuina. Quan estigui acabada, comptarà també amb sol de parquet, una ximenea, finestres i aire refrigerat a través d'un petit llac. Tot un luxe a preu de low cost.